La Quaresma ens recorda el camí que fem cap a la Pasqua, cap a la trobada amb Jesús ressuscitat, amb Jesús viu. Es va posar com a preparació de la Pasqua. Al llarg del camí de l'Església ha quedat com un temps de preparar la Pasqua, com un temps de renovar a fons la nostra fe. També ha quedat una miqueta com a temps de penitència, un temps de valorar més l'austeritat. Jo diria que la lecció divina és una manera de llegir la Bíblia mirant d'anar adquirint la mateixa forma de pensar de Jesús, en el nostre cas dels cristians, la forma de pensar de Jesús, la forma de sentir, i per arribar a tenir la mateixa manera d'actuar de Jesús en els nostres temps. Té una mecànica, que és la lectura, la meditació, per provocar que la paraula de Déu interpel·li a cadascú dels que el llegeixen i li digui una cosa, una resposta concreta a la seva situació en cada moment. És la manera com Déu et pot parlar cada dia. I la pràctica habitual fa que una lectura evangèlica en un any, al cap de l'any següent, que és la mateixa, et digui una cosa diferent, perquè tu estàs en un estat receptiu diferent. És la manera que Déu et parla i et respon a les teves circumstàncies concretes de cada dia.